Molt bé, doncs molt bona tarda i benvinguts i benvingudes tant a les persones que esteu a la sala com als ciutadans i ciutadanes que ens estan escoltant per qualsevol mitjà. Iniciem el ple de la corporació del mes de juliol. A les 7 és el primer ple ordinari del mandat i estem escoltant ja l'alcaldessa de Sant Perpetu, Isabel García. Extraordinària número 7/2023 de la sessió extraordinària 8/2023 i de la sessió extraordinària número 9/2023. Algun comentari o qüestió respecte a les actes? No? Doncs la donem per aprovades. De la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals tenim la mutació de manial subjectiva a favor del Servei Català de la Salut per la construcció d'un centre d'ambulàncies vinculat al Centre d'Urgències d'Atenció Primària, CUAP. Té la paraula el ponent. Bona tarda, senyora alcaldessa, regidora, regidors, veïns i veïnes de Santa Perpètua, molt bona tarda. És la segona sessió que fa l'Ajuntament en favor de l'Institut Català de la Salut per la construcció del CUAP a Santa Perpètua, CUAP Baix Vallès a Santa Perpètua. És una segona sessió de sol. Aquesta vegada són 1.652 amb 74 metres quadrats destinats a ampliació de serveis del CUAP i el que fem és, com deia la senyora alcaldessa, la mutació de manera subjectiva en favor de l'Institut Català de la Salut d'aquest sol, d'aquest nou sol de 1.652 en 71 metres quadrats exactament per l'ampliació de serveis del CUAP. Alguna qüestió? Alguna pregunta? No? Doncs passem a aprovació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem al segon punt de l'ordre del dia de la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals, que és l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 29/2023. Té la paraula el ponent. Bona tarda, novament. És una modificació pressupostària d'import 1.392.751,74 €, que abasta finançament amb partides amb aplicacions, pressupostàries de pressupost corrent per un import de 108.407,60 € i de romanent de tresoreria per import de 1.284.344,14 €. En total, finançament 1.392.751,74. Bàsicament, estem davant d'una modificació d'ajust de pressupost de l'any 2023 a les necessitats d'enguany. Financem, en aquest cas, 400.000 € pel projecte de la nova infraestructura, creació del carrer per l'entrada de vehicles de serveis al CUAP, 400.000 €. 350.000 € per l'adequació de terrenys pel recinte firal, 250.000 € per l'ampliació del projecte de la OAH que incorpora, com ja saben vostès, l'Oficina Local d'Habitatge i de Rehabilitació, 250.000 €. Aquest projecte en total té una dotació de 504.000 € finalment. Avui he tingut coneixement de que ha entrat el projecte i el projecte total de la reforma de l'edifici de l'antic, de lo que era l'antic centre comercial Dia, el mercat municipal, sembla que són 484.000 €, amb la qual tenim capacitat per licitar, per aprovar i licitar aquest projecte. També fem la millora de diferents dotacions aplicacions necessàries de capítol 2 i de capítol 4 i algunes inversions més petites. I també, per altra banda, dotem la capacitat necessària per les actualitzacions de les retribucions del consistori. Gràcies, regidor. Preguntes? Qüestions? Té la paraula el senyor Kevin Romero. Endavant. Sí, gracias, alcaldesa. Nosotros, por coherencia, votaremos en contra de esta modificación de crédito. Habitualmente saben que nos abstenemos en estos casos, pero en esta ocasión, y como viene ese aumento de la partida de las retribuciones a los órganos de gobierno y siendo coherentes con lo que votamos en el pleno de Cartipas, pues votaremos también en contra de esta modificación. Té la paraula el senyor Pere García. Gràcies, alcaldessa, i bona tarda a tothom. Això no s'aguanta.
Està contra mi. Vale. Vull explicar a la ciutadania el motiu pel qual el nostre grup votarà en contra d'aquesta modificació de crèdit. Com ja vam exposar al darrer ple, no estem d'acord perquè creiem totalment injustificat l'increment de les retribucions dels òrgans de govern d'un 24% i d'un càrrec de confiança un 33%, en relació a les retribucions aprovades al pressupost del 2023, amb el qual ja hi havia un increment ja del 2,5%, que era el que marcava el govern. Sense que hi hagi hagut cap increment significatiu de les responsabilitats a exercir. I en aquesta modificació de crèdit s'incrementen pels 6 mesos i mig que queden fins al final d'any les partides pressupostàries de retribucions d'un dels càrrecs de confiança amb 8.185,33 euros i les retribucions dels òrgans de govern 59.729,45. Per l'increment esmentat i a les que haurien d'afegir els costos de la seguretat social que, com ja vaig dir, estan entre el 36 i el 40%. Per coherència i per responsabilitat, no podem donar el nostre vot favorable a aquesta modificació de crèdit. Gràcies. Té la paraula el ponent. Moltes gràcies. És una llàstima perquè la modificació pressupostària no és només la modificació pressupostària de l'actualització de les retribucions del consistori, una explicació que ja es va fer en el seu moment i tampoc cal tornar a donar-li més voltes, és una modificació pressupostària de, si em permeten dir en castellà, de hondo calado político, de hondo calado político, con diferentes actualizaciones o diferentes mejoras en la dotación presupuestaria, como he explicado hace un momento, al tema de la urbanització del carrer, que donarà servei als vehicles de serveis de l'Institut Català de la Salut, vehicles de serveis pel nou COAP, em sembla que és importantíssim. Sabem que estem parlant d'un centre d'urgències d'atenció primària que ha d'entrar en funcionament a principis de l'exercici 2024. Les obres les estan veient vostès. Hem fet una aposta ràpida perquè tinc disposat d'aquest projecte, ja el tenim, el licitem i ha d'estar en el moment que estigui en funcionament. D'altra banda, també l'ampliació de la proposta inicial de la reforma de l'edifici del mercat en la part de l'antic centre comercial Dia, que inicialment vam pensar destinem només l'oficina d'atenció a la ciutadania i després en diferents converses vam creure, i és el que és més adient, que aquesta oficina d'atenció a la ciutadania també pot ser complementada amb l'oficina d'atenció per la rehabilitació d'habitatges, l'oficina local de l'habitatge. Això també és una gran aposta de caràcter polític, una gran aposta de caràcter polític, i efectivament es queden només si es fixen en una part del tot, del conjunt de la modificació, també efectivament hi ha l'actualització de diferents partides de l'actual annexa d'inversions per poder donar cobertura a la despesa a final de l'exercici, que també millorarà diferents serveis i diferents infraestructures al conjunt del municipi. És una petita reestructuració del pressupost, del conjunt del pressupost, i només s'han quedat amb una part petita del conjunt, però bueno, efectivament, al final cada un té l'interès, fixa l'interès amb el que el fixa, i nosaltres fixem l'interès en el conjunt de l'actuació municipal, perquè l'objectiu d'aquest equip de govern o l'objectiu dels equips de govern de l'Ajuntament de Santa Perpètua és millorar les condicions de vida de les persones, i amb la modificació el que fem és millorar la condició de vida de les persones i millorar els serveis públics. Moltes gràcies. Molt bé, doncs passem al punt aprovació. Vots en contra? Abstencions? Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, els vots en contra del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya i de Ciutadans i les abstencions dels grups municipals Popular i de Vox. Gràcies. I passem al punt de l'aprovació del Compte General de la Corporació 2022. Té la paraula el ponent. Moltes gràcies. El dia 7 de juny d'aquest any, 2023, la Comissió Especial de Comptes es va reunir inicialment, va donar el vistiplau a l'aprovació de les comptes, del Compte General de l'Ajuntament, de Mogoda Serveis
Societat Anònima, capital íntegrament de l'Ajuntament i del Consorci de Can Filuà. Es va, com és preceptiu i com cada any fem, es publica, es dona coneixement públic, es publica pel període que estableix la legislació vigent. En aquest període no hi ha hagut cap suggeriment, cap reclamació, amb la qual es dona per informada favorablement al compte general, i el que fem en aquest acord és subscriure el dictamen de la Comissió Especial de Comptes del dia 7 de juny, que és el que es va donar informació pública, i que està i aprovar el compte general de l'Ajuntament, que de manera consolidada és el compte general de l'Ajuntament, el compte de Mogoda Serveis i el compte del Consell Urbanístic de Can Filuà, i rendir-ho davant del Tribunal de Comptes i de la Sindicatura de Comptes. És un acte que fem anualment i que ja en tenen coneixement vostès. Alguna qüestió, alguna pregunta o comentari? No? Doncs passem a aprovació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem als punts 2, 4, 2, 5 i 2, 6, que és donar compte dels informes de la intervenció i decrets d'alcaldia. Endavant, regidor. També és un punt mecànic de cada plenari, com ja saben vostès. El primer, estem parlant dels controls trimestrals, d'acord amb la llei d'estabilitat pressupostària i de sostenibilitat financera, corresponents al primer trimestre, al nivell d'endeutament. Així mateix, el període mig de pagament i els informes de la llei 15-2010, els informes d'intervenció, els informes de fiscalització també de la intervenció i els informes dels expedients de tramitació ordinària. I, d'altra banda, el 2.5, també estava el 2.5? Sí, 2.5 i 2.6, disculpi. El 2.5, que són els informes, els decrets d'alcaldia que porten informes d'intervenció de l'article 218, que són els que formen informes amb reparament, i també els informes d'intervenció de l'omissió de la funció interventora. És un acte mecànic a cada plenari. Alguna qüestió respecte a aquests temes? No? Doncs passem al punt 2.7, que és modificació de plantilla, relació de llocs de treball i fitxes descriptives dels llocs de treball. Endavant, regidor. No em menjo els 5 minuts ni de broma. Estem davant d'una modificació de plantilla, en aquest cas de plantilla i de relació de llocs de treball en interès de llei. Ja sabem, ho vaig explicar a la comissió informativa, també és una proposta gairebé de caràcter tècnic. La llei de policies ha establert la necessitat que els agents del servei de la policia local deixin de ser grup D, C2, i passen a ser C1, amb la qual cosa el que estem fent és fer l'ajust legal que ens permeti a la vegada també aquesta modificació de la plantilla i de la relació de llocs de treball, després de la publicació pertinent, poder fer les ofertes públiques que tenim previstes durant l'exercici 2023 per la contractació de nous agents de policia. Alguna qüestió respecte a aquest punt? No? Doncs passem a aprovació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Grup Popular i Grup de Vox, i l'abstenció del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya i de Ciutadans. Gràcies. I passem al darrer punt d'aquesta comissió, que és l'inadmissió recurs de reposició. Endavant, regidor. Sí, bona tarda. Inadmissió perquè és un recurs que ja va ser resolt pel propi plenari, amb el qual, contra un recurs resolt, que ja és un acte ferm, en tot cas pot haver-hi un recurs davant del Tribunal Contenciós Administratiu, és a dir, un nivell superior, però no és competent ja aquest òrgan per resoldre aquest recurs, per això és inadmissió. Alguna qüestió respecte a aquest punt? Doncs passem a votació. Vots en contra? Abstencions?
La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Grup Popular i Grup de Vox, i l'abstenció del grup del Partit dels Socialistes de Catalunya i de Ciutadans. Passem a la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local, amb un únic punt de l'ordre del dia, que és la modificació de nom del tram de carrer per prolongar la denominació del carrer del Bosc de Mirapeix fins a la plaça Alta. Té la paraula el ponent. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. En primer lloc, li agrairia, alcaldessa, si em permetés, que voldria aprofitar la meva primera intervenció al plenari d'aquesta legislatura per agrair la tasca realitzada per les meves predecessores, tant en via pública com en mobilitat i en transport, la Olga Valenzuela i la Neus García. M'he trobat un munt de projectes engrescadors, necessaris per Santa Perpètua, molts d'ells començats, i intentaré continuar i acabar amb tota la il·lusió que elles li han dedicat. Volia aquí el meu agraïment a totes dues. Portem avui a aprovació inicial un tema de canvi de nom d'un tram al barri de la Florida, de forma molt genèrica. Quan tenim una plaça, podem aprofitar per fer un canvi de nom de carrers. No sempre passa així, però pot ser de forma habitual. Fins al dia que s'aprovi definitivament l'aprovació inicial d'avui, l'Avinguda 7 travessa la plaça Alta de la Florida i amb un petit tram. Aquest petit tram, fins fa poc temps, tenia una sola finca. Aquesta finca, a dia d'avui, s'ha segregat en dues finques. A la numeració de l'Avinguda 7 començava amb el número 1 des del principi de la plaça Alta fins al carrer Castells de Mogoda. Per l'altre costat tenim que des de l'Avinguda Estela Ibèrica comença el carrer Bosc de Mirapeix, amb el número 1, fins a aquest petit tram que estem comentant, que acaba amb el número 39. És per aquest motiu que demanem la prolongació del Bosc de Mirapeix fins a la plaça Alta, perquè aquestes dues finques segregades no passin a tenir dos sense número, i així es podran tenir el número 41 i 42. Demanem per això l'aprovació d'aquest nou tram de carrer amb nom de Bosc de Mirapeix. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Alguna qüestió respecte a aquest tema? No? Doncs el passem a aprovació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem a la Comissió Informativa de Drets de la Ciutadania i Servei a les Persones. I el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de les festes locals per l'any 2024. Té la paraula el ponent. Bona tarda. Com cada any, doncs passem pel ple l'aprovació de les festes locals del municipi, que per l'any 24 es proposen les següents. La primera, el dijous 7 de març, el dia de Santa Perpètua, que coincideix amb la festa major d'hivern, i la segona, el dilluns 2 de setembre, que és la festa major d'estiu. Alguna qüestió respecte a aquest punt? Passem a votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia d'aquesta comissió és la ratificació de la continuïtat d'adhesió al servei d'ajuda a domicili del Consell Comarcal del Vallès Occidental. Té la paraula a la ponent. Endavant. Moltes gràcies, Isabel. Bona tarda. El servei d'atenció domiciliària forma part dels serveis socials bàsics i consta a la cartera de serveis socials com a prestacions garantides. Segons la legislació vigent, el servei social bàsic, com a conseqüència, el servei d'ajuda domiciliària, és una competència de l'administració local que han de garantir els municipis majors de 20.000 habitants. El nostre servei d'atenció domiciliària ha estat adherit al contracte licitat pel Consell Comarcal del Vallès Occidental. L'empresa prestadora del servei ha renunciat a la pròrroga i és per aquest motiu que el Consell Comarcal torna a fer una nova licitació i nosaltres hem de tornar a renovar aquesta adhesió per la propera licitació. I els municipis de més de 20.000 habitants ens demanen que es faci amb un acord de ple. Quan es van demanar aquesta adhesió, ens trobàvem en període electoral i de forma excepcional es va aprovar per decret d'alcaldia el número 2023/1593 de 26 de maig i amb la seva ratificació pel ple municipal segons el saber el decret anteriorment esmenat. És per això que portem a plenari la ratificació de l'adhesió del SAT i els demano el seu suport. Gràcies. Algun comentari, alguna qüestió? No? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions?
La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular, Vox i l'abstenció del grup municipal de Vox, de Ciutadans, perdó. El darrer punt d'aquesta comissió és l'aprovació de prendre l'acord de manifestar la voluntat de desplegar i impulsar el pla educatiu d'entorn al nostre municipi. Té la paraula la regidora. Endavant. Moltes gràcies, Isabel. Un dels grans reptes de la societat actual és aconseguir l'èxit educatiu per a tots els nois i noies, siguin d'on siguin i vinguin d'on vinguin. Les famílies i la pròpia escola són els principals responsables, però cal destacar també que l'educació és cosa de tots. Vivim en una societat amb grans transformacions basades en les exigències del coneixement i en l'ús i l'abús de la informació. Una societat amb noves formes de desigualtat i de fractura social. Una societat amenaçada, però també amb moltes oportunitats. En aquest context sorgeix la necessitat d'una acció coordinada entre diferents agents educatius que actuïn en el conjunt de la nostra ciutat, que determinin un benefici pels nostres nois i noies. L'Ajuntament de Santa Perpètua té una llarga trajectòria en tenir l'educació com a una prioritat a l'agenda política. Accions globals com el projecte de millora de l'èxit escolar a l'Engega't, iniciat el 2010, o el projecte educatiu de ciutat, iniciat el 2016, són els exemples més propers de projectes de ciutat que han contribuït a donar respostes educatives a infants joves i famílies de la nostra ciutat. L'acció municipal en matèria educativa s'ha centrat també en els centres docents com en els espais oberts o del lleure educatiu, el que s'anomena fora escola, i en tants altres espais. Hi han estat beneficiaris d'aquestes polítiques infants des dels 0 anys fins a les persones més grans. L'Ajuntament de Santa Perpètua sempre ha cregut que l'educació al llarg de la vida és important. La nostra societat, però, s'ha anat tornant més complexa, més canvis i més exigent, provocant sovint noves formes de desigualtat i desequilibris, posant en perill la cohesió social. Per aquest motiu, hem d'afrontar nous reptes i noves responsabilitats i hem de fer possibles la igualtat d'oportunitats i l'equitat per a tothom. Ara tenim l'oportunitat d'assumir un nou repte desplegant i impulsant el Pla Educatiu d'Entorn a Santa Perpètua de Mogoda. El Pla Educatiu d'Entorn és un element estratègic plantejat per aconseguir l'èxit educatiu, donant continuïtat entre la vida i l'escola i la vida fora de l'escola, vinculant l'educació formal i la no formal, generant connexions entre el context i un altre. Els principals objectius del Pla Educatiu d'Entorn és posar l'accent a la xarxa entenent l'acció comunitària com una nova forma de concebre l'educació, més integral i coordinada, de caràcter universal i no només com una mesura compensatòria orientada a l'alumnat més vulnerable. Vol anar de projecte a centre a projecte d'àmbit comunitari, amb la voluntat de donar una resposta comunitària més eficaç i coordinada als reptes educatius. Crear en la metodologia de treball en xarxa una oportunitat de redefinir els processos d'ensenyament-aprenentatge dels centres educatius. Apostar per generar un continuum educatiu, formal i no formal, que incrementi les possibilitats d'èxit acadèmic, educatiu, personal i relacional de l'alumnat. Per continuar desenvolupant accions per la millora educativa dels nostres infants i joves, us demanem la vostra aprovació per manifestar la voluntat de desplegar i impulsar el Pla Educatiu d'Entorn al municipi. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidora. Paraules? Té la paraula el senyor Pere García. Gràcies, alcaldessa. En aquest cas, el vot del nostre grup serà favorable, ja que representa una millora educativa important pels alumnes fins a 20 anys. Tenim molt en compte la lluita contra la segregació escolar, la promoció de la cohesió social i la convivència escolar, a més d'aportar recursos extraordinaris per programes socioeducatius i activitats extraescolars. Vull felicitar la regidora per donar continuació a la feina que des de la regidoria d'Educació vam iniciar el passat mandat amb la cap d'unitat i la inspectora de serveis territorials perquè aquest pla educatiu d'entorn sigués possible aplicar-lo a Santa Perpètua, que fins al mes de maig no era possible iniciar perquè no complia amb els requisits que marcava la Generalitat. El nostre grup votarà a favor. Gràcies. Sí, com bé diu el regidor, el mes de maig encara no era possible desenvolupar el Pla Educatiu d'Entorn perquè Santa Perpètua no té escoles d'alta màxima complexitat, sí que les té d'alta complexitat,
però també hem perdut aquest qualificatiu perquè les necessitats educatives socials han estat repartides a les escoles. Al final, repartir recursos en altres escoles fa perdre recursos. I, per sort, hem canviat aquests criteris i hem aconseguit tenir aquest pla... Bueno, demanem poder tenir aquest pla educatiu d'entorn. Moltes gràcies. Molt bé, doncs passem al punt a votació. Vots en contra, abstencions. Queda... La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Municipal Popular, Grup Municipal de Vox i l'abstenció del Grup Municipal de Ciutadans. Molt bé, doncs finalitzats els punts d'aquesta comissió informativa, no hi ha mocions en aquest plenari ni assumptes sobrevinguts. Passem a la part de control d'alcaldia, que és la presa de coneixement de decrets i acords de la Junta de Govern local. Tenen alguna qüestió respecte a aquest punt? No? Doncs passem a precs i preguntes. Paraules? Té la paraula el regidor. Endavant, regidor. Bé, moltes gràcies, alcaldessa, a tothom. Bé, a mitjans del mes de maig, a Santa Perpètua, vam patir el que podria haver estat la pitjor catàstrofe mediambiental al municipi per motius industrials. Va col·lapsar una sitja que va fer vessar milers de litres d'oli de girassol i de colza per un turó de titularitat municipal i aquests van anar a parar a la Riera Seca. Gràcies a l'orografia del terreny i a l'actuació dels voluntaris dels ADFs de la Serrada de Marina, van impedir que el que podia haver estat una gran catàstrofe amb afectació al riu Besòs i la seva fauna quedés retingut i podrien dir que no va passar dels titulars del moment. També mencionar la col·laboració de l'empresa que va actuar amb celeritat en la seva actuació. Ara bé, com a regidor en aquell moment de medi ambient, però sobretot com a professional en els comunicats d'emergències vinculades i amb afectació al medi ambient i amb dades reals i tècniques de com va succeir, vaig ser crític amb un únic punt. Li vaig dir, senyora alcaldessa, que havia fallat el sistema d'avisos i que aquest calia millorar-los per a futurs esdeveniments. Vostè, recordo que em va dir que era una percepció personal i que distava de l'oficial. Va mantenir la meva opinió, tot i que, com li dic, jo disposava de dades tècniques reals i, sobretot, de la meva dilatada experiència professional. Ho vaig entendre com un don de manda capitán, no manda marinero, tot i que també li vaig dir que era una aportació de caire constructiva i pensada per a la millora de futurs protocols. Sortosament, el gerent de l'empresa va afirmar que va fallar la comunicació. I és que si no haguéssim tingut la sort de l'orografia que va frenar la velocitat d'avançament d'aquest vessament, no haguéssim estat únicament titulars d'un dia. Jo em vull anar a parar. Doncs que em temo que estem a una situació similar. El passat 4 de juliol, la Regidoria de Salut Pública comunicava que Santa Perpètua no s'havien registrat incidències ni alertes a nivell particular ni a nivells de protocol de control de plagues de paparres, garrapates. Referint-se a les diferents notícies que havien sortit a diferents mitjans de comunicació d'àmbit comarcal de Catalunya i de l'Estat una setmana abans, el 29 de juny. Anem tard. Reiterem que sense ànims de crear cap tipus d'alarma i a l'espera dels resultats dels controls de plaga, sí que calia tenir informada la població i, com a mínim, que aquesta estigués previnguda. Tot i així, ens estranya que si tots els municipis del voltant tenen plagues de paparres, aquí no en tinguem. Ara bé, el comunicat imprès del dia 7 de juny, la regidoria manifesta que l'Ajuntament no ha detectat més població de paparres. Llavors, n'ha detectat? Perquè no detectar més vol dir que hi ha. I on són aquestes poblacions? A més, cal afegir que Polinyà el 29 de juny va tancar el camí de Canoller per poder fumigar. I tots sabem on és Canoller. I resulta que nosaltres no en tenim? D'altra banda, també estem al cas que empreses de Santa Perpètua, els seus treballadors estan patint picades de paparres i han decidit fumigar per lluitar contra aquesta plaga. I reitero que estem parlant d'empreses ubicades a Santa Perpètua i amb aquestes dades. Per tant, Santa Perpètua també en deu tenir, i ho dic afirmativament, per advertir, no pas per alarmar. Ara bé, si com bé diu la regidoria, es fan controls de plagues habituals, voldria preguntar quins tipus de plagues es controlen, amb quina freqüència es fan aquests controls, quan va ser el darrer control que es va fer
en el que se suposa que es basa el comunicat a més, quins àmbits s'abarca, si són controls urbans o rurals, i on se n'han fet. I també saber si se n'ha fet algun tipus de control extraordinari específic de paparres. Independentment de la resposta a aquestes qüestions, voldria que ens fessi arribar els informes d'aquests controls i els protocols d'actuació. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Té la paraula la regidora, senyora Sandra Gómez. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Doncs, si hem tingut algun cas aïllat de paparres, però no com posava en els diaris que han sortit, en el qual posava que si n'hi havia 4 punts i demés. Si ha d'haver-hi molt més punts de trobada de paparres, que la gent ens faci arribar això. Per això el que cal de setmana, no sé si ho va veure en l'informatiu digital, van posar una nota que durant tot el cap de setmana del que està vostè parlant, tindrien la regidoria oberta i a disposició de la ciutadania si trobaven algun tipus de que es trobessin les paparres, que el piquessin i demés. Això no ens ha arribat a la regidoria. Tot el demés que està demanant, no el preocupi, que li farem arribar. I ara mateix, durant aquesta setmana, es trobarà pels carrers de Santa Perpètua que s'estan fent neteges del clavegueram i estem després fent la neteja pel tema de les paneroles. Habitualment es van fent aquest seguiment de diferents plagues, però sí que anem actuant a demanda també de la ciutadania. No només fem la que fem nosaltres, sinó que si en algun moment ja hem passat per aquella zona i torna a haver-hi algun tipus de plaga, doncs tornem a passar per allà. I li farem arribar aquesta informació que ha demanat. Gràcies. Gràcies, regidora. L'altre tema s'ha dirigit directament a mi. Miri, em sap greu, regidor, que digui frases dirigint-se a mi com menys tenir la seva opinió o d'on demanda patrón no manda marinero. I em sembla que ens fa que ens coneixem des de fa uns quants dies i no és la meva actitud. Jo l'únic que li vaig dir en aquell moment va ser i que havíem tingut reunions conjuntament amb el propietari de l'empresa, dit tant vostè com jo hi eren present, és que el director de l'empresa, l'amo de l'empresa, va dir jo m'estava dutxant que me n'anava a un casament, vull dir que va entrar en detalls, vaig rebre la trucada i automàticament vaig anul·lar el casament, lògicament jo no hi vaig anar i automàticament vaig trucar aquells estaments i administracions que realment podien actuar de manera immediata. I sí que va reconèixer que l'Ajuntament va ser la darrera administració que ens va avisar i ens va donar la notícia, perquè el primer que va fer, i penso que amb tota la responsabilitat del món, era avisar aquelles administracions que realment tenien la competència i havien d'actuar de manera immediata. I això el mateix propietari de l'empresa ens ho va dir. Diu, i reconec que potser hagués pogut avisar a l'Ajuntament una mica abans del que vaig fer. És tot el que jo li vaig dir, regidor. Jo no hi era, no estava en el moment que va passar això, en aquell moment no estava el moment que es va fer aquesta trucada telefònica, per tant, jo m'haig de creure el que en aquell moment ens va dir el propietari de l'empresa, que va actuar, segons el meu parer, la meva opinió, i segons el que ens va comentar, de manera immediata. Però va trucar primer, aquelles administracions que realment podien actuar. Per tant, a mi em sembla que aquesta persona va actuar en conseqüència i va actuar bé i sí que va reconèixer, repeteixo, que potser l'Ajuntament ens hagués pogut avisar una miqueta abans a tall d'informació, que evidentment quan l'Ajuntament en vam tenir notícia, vostè sap que a part de tots els agraïments que vostè ha fet, el personal de la casa es va posar a la feina i vam fer tot allò que podíem fer i més. I des d'aquí vull agrair una vegada més a tot el personal del nostre Ajuntament que van participar en aquell moment perquè realment van fer el que els hi tocava fer i una miqueta més. Perfecte, doncs acabats aquest plenari de mes de juliol, els agraeixo la presència tant a la sala com a totes les persones que ens estan escoltant i els desitjo que passin unes bones vacances, que descansin i ens retrobem una altra vegada a l'inici de la nostra festa major. Molt bon estiu a tothom. S'aixeca el ple. Passen 35 minuts de les 7. Ha finalitzat aquest primer ple del mandat
ordinari del 2023-2027. El ple ha aprovat prendre l'acord de manifestar la voluntat de desplegar i impulsar un pla educatiu d'entorn juntament amb la Generalitat. Aquesta iniciativa és una proposta educativa que vol donar resposta a múltiples necessitats de la societat. Segons ha explicat el ple, la regidora d'Educació, Ana Bajo, es tracta d'un instrument per donar una resposta integrada i comunitària a les necessitats educatives, coordinant i dinamitzant l'acció educativa en els diferents àmbits de la vida dels infants i joves. Aquesta proposta ha estat aprovada per els grups de Santa Bàrbara en Comú, Esquerra Republicana, PSC, PP, Vox i amb l'abstenció del grup de Ciutadans. Gràcies per la seva atenció. Això és el que ha donat de si aquest ple de la corporació.